L'Assemblea de Joves del Gironès som un col·lectiu juvenil que creiem amb fermesa que el canvi és més possible que mai. Ho fem sabent que el jovent del nostre país pateix les conseqüències d'un sistema econòmic i polític profundament injust, però que tanmateix gaudim d'una oportunitat única per canviar-ho tot. Una democràcia no pot permetre que s'honorin els símbols feixistes en l'espai públic. Des de l'Assemblea de Joves del Gironès iniciem una campanya per retirar tota la simbologia del règim franquista que es troba arreu de la comarca. 40 anys després de la mort de Franco, uns 7.700 símbols que recorden el seu règim dictatorial encara perviuen en carrers, places i façanes de Catalunya. I a la demarcació de Girona, després de Barcelona, és la que encara hi resideix més simbologia franquista. El jovent decidim una república catalana antifeixista, socialista, feminista i ecologista.